Tanqueu-los a la garjola, colla de pirates, mariners d'aigua dolça, carcamals, bordegasso. Què dius ara? Hi ha un lladre a bord? Golafre, llaminer, tros de llepaplats. Que tremoli l'infame capità, doncs! Tu sí que ets infame, espècie de patata, intrigant tu, marxant de guano. Comentari ja els en donaré jo de comentaris, criptocèfals, crustacis, analfabets, rampoines... Fiqueu-los a la caldera, coques recuites, becs de lloques miculats, caps de cargol, sense closca. Oh, ràbia, hi ha un miserable a bord, sacs de rocs escantallats, tros de fort d'alls. Que tremoli el capità, bec de pioc. Tu sí que ets bec de pioc, cuc de seda recorcada, rocs partits tu, remusclos. Condemnació, ja els en donaré jo de condemnació, llamp de l'infern, closques de coco esclafades, miserables.